Estem al Centre Instructiu Musical de Benimaclet, on va començar ja el cicle de música en valencià. Ala, està Miquel Gil. Anem a veure si el podem entrevistar. Anem, corre. Anem? Ella tenia una rosa, ai, de paper, d'un paper vell de diari, d'un diari groc del temps. Bueno, Miquel, que has vingut a cantar avui? Pues cançons del meu repertori, diguem, dels discos que vaig editant, i alguna cançó que no l'estrene però l'ha tocat poquetes voltes. Quan vas començar i per què? Quasi 40 anys que vaig començar. Tenia... Encara no havia fet els 16 anys, que ja anava per ahí tocant. De paper, les mans de l'any em passaven una rosa de paper. Quina cançó va ser la primera? Pues seria El Mas de las Matas, i no exactament era una cançó, era un arranjament d'una cançó tradicional de per la zona de Terol, quan estava en el tall. Estàs nerviós pel concert? Els nervis no me tallen, no me quede bloquejat. Però sí que és interessant tindre un poquet, saps, un poquet ahí de papallones en la panxa, de algo.